Bon dia, Imma López Pavia llegirà del llibre Solsticis, Premi Teodor Llorente 2019, el poema Logística. Ja sabeu que el mot ve del vocabulari militar i fa referència a tot allò que cal per abastir les tropes. Els avantguardistes van utilitzar molt aquest vocabulari militar i així s'utilitza en el sentit de la logística per a fer un poema. Fa així. No poseu cor en un poema. No poseu el cor al poema. Conteu les síl·labes, mesureu els versos, rimeu. Seran admeses sextines, sonets, haikus, que celebren l'instant, però mai, recordeu-ho bé, poetes i poetastres, mai no us deixeu la pell al poema. No us perdonarà la llicència, ni el més ben intencionat, jo poètic, ni el més hipòcrita lector.